Poema Quatre paraules de Narcís Comadira. Mig en somnis, un àngel se m'apareix i em tempta. Escriu, fes un poema. Vull treure-me'l de sobre, vull dormir el son dels justos o el son dels pecadors, m'és igual. Vull dormir. Però ell insisteix. Té, diu, 4 paraules: món, país, llengua, amor. I afegeix, gairebé ja t'he fet el poema. Jo li dic, si escric món, bé hi hauré d'afegir desastres, fam i guerres. Si escric país, ja entro al territori foll de l'esse i dels fantasmes. I si escric llengua, veus, el dolor em trenca l'ànima. No puc escriure més. I em diu, tu escriu amor pel món i pel país i per aquesta llengua, que es mor i et trenca l'ànima. Veuràs que encara pots fer aquest i 1000 poemes.